Vam matinar per fer un viatge que personalment tenia moltes ganes de fer. A 7:15 del matí vam pujar a l'avió. Vaig anar acompanyat del nostre company Carlos, de comunicació, i el meu company a l'Ajuntament, en Lluís Soler. Ens miràvem als ulls i sabíem que viuríem un dia que no oblidaríem mai a la vida. Un cop allà, de camí, un paisatge de plena tardor em feia venir a la memòria totes les imatges que tant havia vist del president a l'exili passejant pel mateix bosc en el que ens endinsàvem. La trobada la vam fer a un hotel proper a la Casa de la República. I després d'una abraçada emocionant vam parlar de Castelldefels i de Catalunya. A Castelldefels, com a molts altres indrets de Catalunya, però especialment en territoris que són estratègics pel progrés del país, com tot és l'àrea del Baix Llobregat, que és un veritable pulmó econòmic de Catalunya, el missatge d'aquesta república compartida, d'aquesta idea de progressar conjuntament per millorar la vida dels nostres conciutadans, és important que el dirigim d'una banda adreçant-nos a tothom, i la millor manera per adreçar-nos a tothom és l'unitat, no és la dispersió. És que en aquests moments claus pel país, claus per Castelldefels, claus pel Baix Llobregat, siguem capaços de dir-li a tota la gent, sense exclusió, que volem treballar per ells. I com ens poden creure millor? Doncs si fem l'esforç d'anar junts. Serem molt més creïbles encara i tindrem la possibilitat d'explicar a tots els catalans, a tots, vinguin d'on vinguin, pensin el que pensin, que la nostra prioritat és el seu progrés, és el seu benestar. I això es fa millor des de la unitat. I per tant us agraeixo l'esforç que esteu fent en aquest sentit i que estic convençut que aquest és un missatge que molta gent vol sentir de part de la política. És cert. I la resolució dels problemes del dia a dia. O sigui, demostrar el que som, no? Som gestors. Són gestions que, no? Vull dir, el nostre ADN, el nostre tarannà és... Si a la gent tu li dius que li resoldràs els problemes o que faràs el que sigui per resoldre i ho fas, per exemple, i a més ens ajuntarem tots perquè en aquest moment cal que anem junts, la gent confia. Perquè la gent és bona gent i la gent el que vol és viure en pau, veure créixer els seus fills, tenir bones escoles, tenir els carrers nets, tenir tot allò que fa que la teva vida sigui una vida pròspera, feliç. Això ho volem tots per nosaltres. Per tant, per aconseguir-ho, sempre com més junts podem anar millor. I la gent, els electors, us asseguro que això ho agraeixen. Doncs amb aquesta línia estem, Jo crec que tenim, amb il·lusió total i feina, molt treball, però sí que les àrees metropolitanes hem d'aconseguir arribar, perquè si no ho tindrem més difícil. Estem parlant de mig milió de persones, més de mig milió de persones, i per la construcció del nostre país ho necessitem, és fonamental. Particularment el Baix Llobregat, que té una potencialitat econòmica brutal, és una comarca, és un veritable pulmó, un dels pulmons industrials i econòmics de Catalunya, un país com Catalunya, que té el 25% de la seva economia és de base industrial. Correcte. I volem que sigui així, doncs hem de tenir també, de fer esforços per explicar a tota aquella gent que el que volem fer com a país ho volem compartir amb tothom. I per compartir millor, sumar, agregar i enviar un missatge potent als vostres conciutadans, als vostres veïns i veïnes que demanen de la gent que us dediqueu a la política local que els hi milloreu la vida, que els hi feu possible els seus somnis, les seves esperances. I això és el que es pot fer, que és una de les grans feines que es fan des de l'Ajuntament, és aquesta. Molta sort. Un plaer, moltes gràcies, president. Fins aviat, gràcies. Quan vaig veure davant meu el president, em va venir al cap, de sobte, a totes aquelles persones anònimes que cada dijous estem a la porta de l'Ajuntament reivindicant la nostra llibertat. Vaig tenir clar que no estàvem equivocats. Donar l'escalf a un company que per fer el que democràticament la societat li ha demanat fer estigui a 1.300 quilòmetres, lluny de la família i dels amics, lluny del seu dia a dia. Vam viure una experiència que no oblidarem mai.